Potser és el fruit d'una descoberta de molts anys. Normalment enteníem com que el claustre era els límits del monestir, l'espai on un es dedicava a la pregària i on abans es deia que els que anaven al monestir fugien del món. Jo vaig viure durant 5 anys en un claustre, vivint l'absoluta clausura, temps de pregària, un temps que vaig aprofitar molt, però a aquest claustre van arribar el clam dels més pobres, va arribar el contacte amb la societat, molts interrogants que es feia la gent, i això em va fer adonar-me que l'autèntic claustre no està limitat pels límits del monestir, sinó que el claustre, l'espai de la manifestació de Déu, és el mateix món. Per tant, vaig descobrir que un espai de contemplació no és només quan un està tancat en un recinte de pregària, en una església, en un oratori, sinó que un gran espai de la manifestació de Déu és precisament el món, el cor del món, el cor de les persones, i per això vaig decidir escriure això, trencant una mica amb l'estereotip de lo que es considerava el claustre, la clausura que vivien els religiosos. Per què si ets monja de clausura estàs fora del claustre? Perquè del món no me'n puc sortir, perquè el meu claustre és el món. En aquesta conjuntura actual que s'està vivint a nivell de societat, la societat i la religió en quin moment de convergència estan? Jo penso que estem en un temps en el que no sabem sintonitzar-nos. Penso que sovint l'Església s'ha allunyat de la societat. Sempre parlem dels que s'han allunyat dintre de l'Església. Jo penso que el que hem de fer en aquest moment és constatar que estem molt distants els uns dels altres, i el que hem de fer no és intentar imposar res, sinó junts, la societat i l'Església, intentar instaurar el nou ordre volgut per Jesús, i això és comú a tots, creients i no creients, que és un ordre de justícia basat en la fraternitat i en la búsqueda de tots de la pau, del benestar i sobretot el que deia de la justícia. Penso que no estem en la mateixa sintonia, penso que ens hem oblidat que el poder és un servei, no parlen el mateix llenguatge, potser cal una simplificació i una tornada a l'Evangeli, potser cal trepitjar la terra de tots els homes i dones, posar-nos en la seva pell, i a partir d'aquí potser podrem començar a parlar el mateix llenguatge i a sintonitzar amb les persones. En aquest moment no sintonitzem, la gent no entén el llenguatge de l'Església. Parlem de coses que a la gent no els interessa, tenim uns signes que no són significatius per la gent. Per tant, crec que cal, sobretot, o per damunt de tot, una simplificació de les nostres formes i un posar-nos a l'escolta, per una banda, de com batega el cor de la gent, dels seus anhels i de la seva esperança, i per una altra banda, tornar al missatge de l'Evangeli de Jesús per veure com responia ell a les situacions i com hem de respondre avui. D'aquesta situació que dius tu, que ha de viure l'Església i la situació en la que està ara, quina part de culpa té la jerarquia eclesiàstica o la gran política que en aquest moment existeix a l'Església? Jo penso que el que hem de ser és... Hem de reconèixer que tot el tema de la jerarquia i l'administració vaticana i tot el que d'això se desprèn, tot el jeràrquic, és una part minoritària. Evidentment són els que manen, alguns diuen són els que tenen el poder, però la gran descoberta hauria de ser descobrir on està l'Església de Jesucrist. I no ens hem d'enfrontar, no hem de veure la diferència com una amenaça, sinó com una oportunitat per enriquir-nos mútuament. Hem de reconèixer que la gran majoria de la gent de l'Església, la gran majoria del poble de Déu, com es diu, està buscant i està treballant en les fronteres i s'està implicant. No és just que un grup minoritari sigui el que estigui marcant les pautes i fent que l'Església sigui una institució molt llunyana. Per tant, penso que cal un retorn a l'Evangeli, cal reivindicar el treball que està fent molta gent des de la base, i cal demanar, ara en aquest moment, sobretot de canvi que tenim dintre de l'Església, que puguem tenir un pastor, un papa, uns bisbes que es posin al costat de la gent, que escoltin els anhels de la gent i que tinguin la missió que va tenir Jesús, d'acompanyar a la gent, de compadir-se dels que pateixen i de donar una bona notícia. Penso que el gran repte de l'Església avui és ser una bona notícia i donar esperança a la gent. Tot el que no sigui això, tot el que no sigui servei als més pobres, tot el que no sigui compromís per la causa de la justícia i la pau, tot el que no sigui aquest programa liberador de Jesús, és una traïció a l'Evangeli, una profanació del nom de Déu i de qualsevol religió.
I creus que l'Església en aquest moment necessita posar-se al dia en el que és la societat actual, coses com el tema de l'avortament, el tema dels matrimonis gais, aquestes coses que a nivell social estan força acceptades i encara dins de l'Església grinyolen una mica, potser, no? Jo penso que el que l'Església ha de fer avui és escoltar la realitat de la gent, donar respostes als problemes que la gent té i als seus interrogants, intentar entendre com viuen, per què viuen i per què fan les coses, i a partir d'ahir acompanyar, consolar, alliberar a la gent, i en aquest sentit entren tots aquests temes en els que hauríem de tenir una mentalitat més oberta i hauríem no de donar receptes des de fora sense posar-nos en el cor de les persones i entendre com viu la gent i per què viu d'una determinada manera. Això farà que l'Església es pugui actualitzar i pugui fer que el missatge de l'Evangeli pugui ressonar amb força dintre d'aquesta societat. Jo penso que l'Església, si nosaltres hi hem passat aquí mateix a Espanya i a Catalunya, es va passar un temps en el que l'Església hem tingut pastors que tenien una paraula que calia escoltar i que era escoltada tant per la gent que tenia fe com que els que no tenien fe. Estaven sintonitzant amb la realitat que vivia la gent. Parlem del temps de la transició, parlem de bisbe com el cardenal Tarancón, parlem com el bisbe Deit, com el bisbe Guix. Hem tingut tota una generació de bisbes en aquest país que sabien escoltar la gent i que sabien dir una paraula oportuna, perquè havien fet seus els anhels i les esperances de la gent i també el seu sofriment. Ara què ha passat? Ens hem desconnectat o s'han desconnectat d'aquesta realitat i el que hauríem de fer és sintonitzar amb aquesta realitat i dir una paraula. Molts diuen que l'Església no ha de fer política. Jo penso que tenim la política no és mala i jo reivindico que l'Església pot fer política. Una altra cosa és que faci política partidista, però l'Església amb el seu comportament i amb l'Evangeli i amb el seu missatge pot fer política i s'ha de posar al costat i hem de promoure que la gent de profundes conviccions i de valors es fiqui dintre de la política i que tingui una paraula liberadora i sobretot que tingui un comportament que sigui acord als autèntics valors que són plenament humans. No basta denunciar la corrupció i denunciar que la política no dona permès i que els polítics són tot el que diuen, si no són capaços de ficar-nos dintre i des de dintre transformar. El que passa és que sembla que el que està permès és fer política de dretes, només de dretes i només d'un color, i això tampoc no és just. Penso que l'Església pot fer política, es pot posar al costat, però ha de tenir un missatge alliberador i il·luminador. I no podem il·luminar si no sintonitzem amb la gent i si no ens fem càrrec de la situació que la gent està vivint. Aquesta crisi és una oportunitat d'or perquè l'Església exerceixi la seva missió i el seu compromís profètic. Molt bé, Sor Lucía, moltes gràcies. Èxit amb el llibre. Moltes gràcies. I que avui també vagi bé la presentació. Moltes gràcies a vosaltres.